Abans de les festes de Nadal, la plaça de l'Orient de Capdepera haurà canviat totalment de fesomia. El projecte de remodelació redactat per l'Ajuntament preveu renovar-ne tot el mobiliari urbà, l'enllumenat i el paviment. L'empedrat actual té 20 anys d'antiguitat i està en mal estat. Ara el substituiran pel mateix que hi ha a la resta del nucli antic del poble. Posarem pedra de canto rodada, o la baleta de tota la vida, les pedretes que hi ha en el casc antic de tots els municipis, i a més de la remodelació, evidentment, dels mobiliaris, les luminàries i una de les parts més importants, que és el sembrat. Ara a la plaça hi ha 11 plataners, però els restauradors fa anys que es queixen de la brutícia que generen. Amb la reforma, al seu lloc hi sembraran morers bords. Els bars i restaurants de la plaça estan molt satisfets amb el projecte. Per aquestes fetges, que és quan a la tardor i això, sempre que molla molta la fulla, és un poc un cristo, perquè clar, agafa aquesta redossa i mos deixa sempre la terrassa plena de fulles. Los meses o semanas que están trabajando, probablemente que no, pero después, cuando la plaza está más bonito por negocio, conviene muy bien, sí. Los adoquines, lo que pasa es que cuando llueve acaba de barro hasta las rodillas y convendría por lo menos arreglarlo. L'Ajuntament aprofitarà el projecte per ordenar les terrasses de bars i restaurants que quedaran ben delimitades. També renovaran les clavegueres i la xarxa de pluvials que hi ha davall la plaça.